L'excusa. Molt bé. Jo crec que la típica la llista que aquí... Fent el que avui fem, estem convertint Fonollosa, però també tot el seu entorn, en un territori d'oportunitats. I aquesta és la nostra obsessió. En aquest pla especial de desplegament de la fibra òptica, la Diputació de Barcelona fa una aposta importantíssima amb una aportació de 18,8 milions d'euros, una aportació molt important que ens permet arribar a 252 quilòmetres de carreteres que formen part de la xarxa d'aquests 1.600 quilòmetres de carreteres que té la Diputació de Barcelona des d'allà a l'època de la Mancomunitat, des de 1914, i que, per tant, les posem a l'abast del segle XXI connectant-hi aquesta fibra òptica. Això ens permetrà arribar a 55 municipis, per tant, donar xarxa, donar fibra a aquests 55 municipis i alhora arribar a 180.000 persones, poca broma, 180.000 persones que, com poden veure en aquest mapa, estan disseminades, desplegades arreu de les 12 comarques que té la demarcació de Barcelona. Però això no seria possible, això que estem fent no seria possible, malgrat aquesta forta inversió que fa la Diputació de Barcelona, sense la Generalitat de Catalunya. I vull agrair especialment al conseller la visió que ha tingut també d'aquesta cooperació público-pública que permetrà, atès que tenim un conveni de col·laboració que anirà desplegant-se passat l'estiu, que permetrà que en la canalització que fa la Diputació de Barcelona en els seus vorals de les seves carreteres, permetrà connectar-hi la fibra òptica enllaçant en aquells punts troncals com pot ser, en aquest cas, d'aquí a l'eix transversal. Per tant, una col·laboració que beneficia els municipis, beneficia sobretot a les persones, a tota aquella gent que moltes vegades vol viure en llocs magnífics, jo diria que paradisíacs, com a la Catalunya interior, però que tenen les dificultats molt grans de poder desplegar la seva activitat professional atès que no tenen connexió de qualitat. Això ara serà una realitat i, per tant, podem dir, i no és una frase buida de contingut, que convertirem aquests territoris en territoris també d'oportunitats al segle XXI. A més, tenim un benefici col·lateral a tot això, que és que gràcies a aquesta intervenció les carreteres milloraran i, per tant, els vorals d'aquestes carreteres, atès que vostès han vist com es feien amb un rigor típic de la Diputació de Barcelona, una administració que destaca per com fa de bé les seves coses, jo crec que els municipis de la demarcació de Barcelona no trobaran vostès mai cap alcalde que mal parli de la Diputació de Barcelona, és perquè fa també les coses molt ben fetes. Aquests vorals seran ara més segurs, aquests vorals són una garantia molt gran per mantenir les nostres carreteres amb uns límits de sinistralitats tan baixos com sigui possible. I per tant, això és una garantia també per les poblacions per les quals aquestes carreteres passaran. Res més. Jo només els vull recordar la importància que té en uns moments com els actuals aquesta inversió de 18,8 milions d'euros. Ho vull repetir perquè sembla que quan parlem d'euros això sigui poca cosa. Jo els vull dir que això és un pressupost molt important.
aquests 252 quilòmetres dels 1.600. Per tant, ja els avanço que això és una primera fase que farà la Diputació de Barcelona. Hem de continuar desplegant aquesta fibra òptica allà on més ho necessiti els nostres ciutadans i ciutadanes. I, per altra banda, com he dit, 55 municipis que es veuran directament afectats i 180.000 persones beneficiàries. Això, posat en una ciutat, doncs té poc valor. Disseminat per tot el territori, té un valor extraordinari. Jo en aquest acte vull humilment dir que la Diputació estarà sempre al costat dels municipis, de tots els municipis, dels 311, però també hem de posar una mirada a que Barcelona és molt més. És molt més que la seva capital. I per tant, en aquesta campanya turística que té la Diputació de Barcelona, jo hi vull incorporar aquest punt afegit, aquest valor afegit que té, que a partir d'ara molts municipis i molts ciutadans de la demarcació de Barcelona veuran culminades les seves opcions de desenvolupar les seves famílies o la seva feina en territoris on fins ara això no era possible. Per tant, moltes gràcies a tots i per molts anys podem seguir fent inauguracions com les d'avui. Moltes gràcies.